Hola, sóc Anna Escrits-Extrems i vinc a presentar-vos què és Projectes Natura. Projectes Natura és una iniciativa que naix a la Facultat de Ciències Biològiques de la Universitat de València, que, junt amb el recolzament de la Delegació per a la Incorporació a la Universitat, pretén apropar la ciència a les etapes educatives preuniversitàries. Així, un projecte Natura es desenvolupa amb un equip format per un alumne de la universitat, junt amb el seu tutor, un professor de secundària, un professor de primària i els seus respectius alumnes. La metodologia que utilitzem en els projectes Natura és l'aprenentatge servei, o també APS, que consisteix en que allò que s'aprèn pugui servir després per a donar un servei a la comunitat. El projecte comença amb l'alumne universitari i el seu tutor pensant la idea que van a voler transmetre, que ha de ser una idea bàsica de... que es troba a les ciències naturals. Una vegada ja tinguin aquesta idea, prepararan els materials didàctics que portarem a secundària. A secundària farem una sèrie de sessions per tal de transmetre aquest aprenentatge als alumnes. I van a ser aquests alumnes que després pensaran maneres d'aportar aquests coneixements a primària, de manera que passen de ser receptors de la informació a transmissors. A primària el que s'ha de portar és un producte final, és a dir, una maqueta, una exposició, un itinerari o una experiència manipulativa on els xiquets puguen aprendre ciència de manera entretinguda i divertida. Per últim, portarem a exposiència aquest producte final per a mostrar-lo al públic i que coneguen els projectes Natura. L'any passat vam ser sis alumnes de treball de fi de grau de la facultat els que vam iniciar aquests projectes en diferents àrees com per exemple la bioquímica, la biotecnologia, la biologia cel·lular, la genètica, la paleontologia o l'ecologia. Podeu consultar-los tots a la pàgina web de Projectes Natura. Aquest any han sigut 10 els alumnes que se'ns han unit per a presentar els seus projectes, els quals podreu descobrir en els següents vídeos. Des de la facultat, vos animem a participar en els projectes Natura per tal de crear una xarxa entre la universitat, secundària i primària amb l'objectiu d'apropar a les noves generacions la ciència des del punt de vista universitari. Moltes gràcies.